Vet aquí que un dia, fa molt i molt temps, hi havia una princesa trista i jove que feia molt poc que havia perdut el seu pare i la seva mare. Aleshores va aparèixer un príncep muntat en un cavall blanc. Era una figura galant, amb un dolç somriure, que embolcallant la princesa amb el perfum d'una rosa i eixugant les llàgrimes del seu rostre, li va dir: «Petita, hauràs de portar tota aquesta pena i aquesta tristesa amb tu, però no perdis aquesta noblesa i aquesta força quan creixis. Això és perquè recordis el dia d'avui. Ens tornarem a trobar? Amb aquest anell d'amor estaràs sempre al meu costat». Aquell anell que ell li va donar era un anell de compromís com ella creia? És possible. Sigui com sigui, a la princesa la va impressionar tant aquell príncep que al final va decidir que ella mateixa seria com ell. Però va ser una bona idea, això? L'esquellot de la felicitat. Per començar, Steve, el pròxim producte exclusiu que presentem és aquest nou disseny que està molt de moda. Un penjoll de Sebastian Dior. Què? Què has dit, Roger? Què et sembla aquesta resplendor tan elegant? No només és apropiat per les festes, sinó que també si el portes cada dia... Encara veus la tele, Quimemilla? Sí, però ara aniria a dormir. Bé, bona nit, doncs. Ja ho sabeu. Que passis bona nit. Demaneu de seguida aquest penjoll exclusiu de Sebastian Dior. És preciós. Senyoreta Nanami, quin vestit més maco! El meu estimat oncle me'l va regalar pel meu aniversari i no crec que n'hi hagi per tant. Però està encisadora, senyoreta Nanami! Quin anell més bonic! Quines sabates més maques! Quines arracades més boniques! És admirable, senyoreta Nanami! Com és que té tan bon gust vestint? I ara no trobeu que exagereu una mica? Quin horror emocionar-se simplement per una cosa com aquesta. Al capdavall, la festa d'avui és per presentar la meva envejable i valuosíssima col·lecció de joies. Sobretot aquest penjoll especial amb un diamant de 20 quirats. Quan el vegin es quedaran de pedra. Mireu, és la Júlia. Que maca. Quina preciositat. Està maquíssima. Elegantíssima. Quina elegància. Sembla un altre. Sí. Juri, estàs preciosa amb aquest collar que portes. Ah, sí. El dissenyador Soliarite va insistir molt de donar-me'l. Oh, en Soliarite és un dissenyador que està molt de moda, oi que sí? Sí, he fet de model per ell alguna vegada i em sabia greu dir-li que no. Però, aleshores, què vols dir? Que aquest collar és únic a tot el món? És sorprenent. Hola,
Hola, Nanami. Hola, Juri, estàs preciosa, bona nit. Es pot saber què t'ha agafat per voler celebrar aquesta festa tan de sobte? Abans que la festa es comenci a animar, vinga, explica'ns-ho tot d'una vegada, sisplau. És que resulta que... Senyoreta Nanami. Fa una estona ha arribat aquest paquet. Però què és això? No pot ser, aquest símbol és... És el símbol de Sebastian Dior. I qui és aquest tal Sebastian Dior? Sebastian Dior és un dissenyador importantíssim que treballa per la família reial britànica. És el primer cop que veig res d'ell. La marca més prestigiosa. Amb això en tinc prou per capgirar la situació i deixar la Juri amb un pam de nas. Sí, me'n descuidava. Atenció, nois i noies. Avui us he reunit a tots aquí per ensenyar-vos un magnífic objecte de la meva col·lecció que acaba d'arribar precisament ara. Així doncs el podrem veure plegat. Fareu atenció. Quina broma. Vinga, fareu atenció. Un escallot. Sebastian Dior ha fet un escalló. Han quedat bocabadats. Aquesta esplendor, aquesta elegància. Un disseny tan perfecte només li pot quedar tan bé a algú com jo. Només a mi. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Utena. Bon dia. Bon dia, Nanami. Bon dia, Utena. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia, Nanami. Bon dia. Bon dia. Que estrambòtic. Sí, i tant que ho és. Què li ha passat? Aquesta s'ha clavat un cop al cap o què? Està trastornada. Qui sap? Però és que, per començar, un escallot és una mica... Oi que sí? Sí, i tant que sí. I si ho saps, per què no li dius la veritat ara mateix? Vols dir que seria gaire prudent dir-li la veritat? Bon dia a tothom. L'únic que fa és empitjorar la situació, però és que n'està ben convençuda, la pobra. Ja ho veus, cada vegada és pitjor. Escolta, Nanami, em pots explicar què és el que portes penjat al coll, maca? Que no veu que és un escallot? Un escallot? Fa molt bon temps, no troba? Valga'm Déu, un escallot. Sí que ho és. Suposo que haurem d'esperar que ella mateixa se n'adoni. Noia, l'has vist? L'has vist? L'escallot de la Nanami? Sí, tu també l'has vist? Sí, i tant que sí. No creus que és un pèl extravagant? De cap manera és extravagant. La trobo tan genial, la Nanami. Sí, és l'única noia que conec que s'atreveix a fer coses com aquesta. És molt extravagant, eh? Doncs jo trobo que és un escallot. Sí, és un escallot, eh? Només dient, és una hora. Està com el llum. Tothom parla de mi. Sembla que el meu bon gust en qüestió de moda crida molt l'atenció. Dispensa, Nanami. D'això no et pesa una mica el coll? Escolta, no sé com dir-t'ho. Jo hi he estat pensant molt i crec que aquest escallot és molt estrany. Subabuki! Sí? Què vols dir? Que trobes estrany el meu escallot de Sebastian Dior? El dissenyador de la família reial britànica? Esclar que encara ets un nen i no pots arribar a entendre el bon gust dels adults en qüestió de moda.
El bon gust dels adults en qüestió de moda? És estrambòtic! És estrambòtic, aquest escallot. M'importa un rave si és de marca o no. El cas és que els escallots sempre han servit per posar-los al coll de les... Que curiós que això m'ho digui un cavallot com tu. Al capdavall no tens ni idea del que és l'elegància. Què m'has dit? Per què li dius cavallot? Feia temps que no sabia si t'ho havia de dir o no, però ara t'ho diré. El teu uniforme és molt ridícul. Com t'atreveixes? No comparis el meu uniforme amb l'escallot! Et creus que ho faig? El comparés amb un uniforme tan horrible, de tan mal gust, no el portaria pas. Tu què et penses? Torna-ho a dir si t'atreveixes. Ho diré Ai, 1000 vegades. això acabarà malament. Una foca amb aquestes cames que tens. Que sembla una foca, jo ara ho veuràs. On sóc? Germà? Ja t'has llevat? Ja et trobes bé, estimat germà? Per fi has sortit de la teva habitació. Ja ha passat tot, Nanami. Ara tot va bé. Nanami, el teu esmorzar. Però què et passa, germà? Això no m'ho puc menjar. Això rai. Menja el que vulguis, perquè aquest és el teu últim àpat. Com? L'últim àpat? Adéu, Nanami. Estimat germà, per què m'ho fas, això? Adéu, Nanami. Germà! Estimat germà! Adéu, Nanami. Germà estimat! Bon profit. Era un somni? Ei, l'has vist, l'escallot de la Nanami? Què? Què dius ara, que encara el porta? Més que ganes de cridar l'atenció, com en diríem? Realment, quin coratge té de portar una cosa així? Coratge, dius? I ara, més aviat té força de voluntat. I tant, i tant. A més, mai li ha agradat ser una persona com les altres. Tens raó. Almenys ara es pot dir que va menys accelerada i té una actitud més tranquil·la. Nanami, ja estàs menjant un altre cop, però si acabes de dinar ara mateix al menjador de l'escola. Vinga, va, estigues calladet, vols? El que faci jo és cosa meva, sents? Sí, però és que aviat començaran les classes. Ja ho sé, que començaran les classes. I ara calla una mica. Però, Nanami, es pot saber què fas? No sé per quina raó, però després de menjar... em ve una soneta. Contesta per mi quan passi llista. Però encara sóc del cicle elemental. A veure si em deixes en pau, Si després de menjar et poses a dormir, et convertiràs en una vaca. Deixa'm descansar, vols? Noies, heu vist la meva cinta dels cabells? Senyoreta Nanami, això que ara porta... Què us sembla? Em queda bé? Sí, molt bé. Quina il·lusió. Ho penseu de debò? Que bé, a mi també m'agrada tant. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, mu, 1, 2, mu, 1, 2, mu, 1, 2, mu. Oi, Kirio, espavila't i corre més. 1, 2, mu. Ostres, no cal que m'ho digui, que ja ho sé, mu. Però què li passa a aquesta noia? Sembla que vagi a càmera lenta. 1, 2, mu. No, que no vull, mu. Calla d'una vegada, mu. I ara què vols? No en tinc ni idea, mu. Prou, i ara que no, mu.
Què hi fas aquí? Ajudeu-me, sisplau, la Nanami, li passa alguna cosa. M'ha trucat per telèfon per dir-me que tenia molta gana i demanar-me que li porti alguna cosa per menjar. Però quan li he donat la carmanyola no l'ha volguda i se n'ha anat al parc i ha començat a menjar herba. I dius que li has perdut el rastre aquí? Exacte. Però aquí no hi ha ningú. Ai, que estrany. Mu, de veritat, mu. Aquest subabuki no en té ni idea, mu. Del que m'agrada menjar, mu. Que desconsiderat, mu. Mu. Extra, extra, extra! Xuxu, és molt fàcil, només hem de posar el cascavell al gat. Xuxu, Ratolitaro, que n'ets d'intel·ligent. Xuxu, però Ratolitaro, qui posarà el cascavell al gat? Xuxu, no us preocupeu, el gat ja porta el cascavell penjat al coll. Resulta que abans m'hi he acostat d'amagat i l'hi he posat. Xuxu, magnífic! Ratolitaro, ets genial! Escolti'm, senyor, tal com volia ja he fet córrer aquella mentida. Els he dit que aquesta nit tothom podia dormir tranquil i se'ls podrà menjar tots. Però ha de complir la promesa de deixar-me fugir només a mi. Senyor gat, esperi! Ell s'ho ha buscat, no? Tens raó. Nanami! Sisplau, llença aquest escallot. Llença'l! Vinga, calla una mica, mu. Però escolta, noia, ja saps ben bé què és el picarol que portes últimament? I tant que ho sé, és un escallot de Sebastian Dior, mu. En realitat, un escallot és un picarol que es penja al coll de les vaques. Però què dius ara, mu? Mira bé al teu voltant, vols? Aleshores, Sebastian Dior, el dissenyador de la família reial britànica, és... T'equivoques, no és Sebastian Dior, és Vaca Chan Dior. Vaca? Has dit vaca? Et creies que eres la millor només perquè et pensaves que duies un penjoll de marca i ni tan sols sabies que era un escallot. I ara ets com una vaca de l'Eskayaki. Una vaca? Ja no pots posar remei a tot el que ha passat. Però ara el que pots fer és llançar aquest escallot abans que el cos i el cor no se't converteixin en el cos i el cor d'una vaca. Però què dius tu ara, mu? Per què carai m'he de convertir en una vaca, jo? Mu, no em facis riure, no m'espantis. Deixa de riure't de mi. Senyora Lautena, per fi l'he acabat. Què és això, Anxi? És un jersei? Gràcies, però encara estem una mica fora de temporada, no? Mu, mira que bé, i pensar que fins ara jo era tan popular entre els alumnes. Mu, no ho sé, estic perdent el cap. Sembla com si fos en un somni o en una il·lusió. Mu, em picarà una serp. I el meu apèndix, que algú em porti una manta. Però, Nanami! Mu. Nanami, el teu cos! Quina por! Què? Nanami, què et passa? Ve cap a nosaltres! Ha perdut el control quan ha vist aquest jersei i és de color vermell! Déu meu! Tenjo, l'escallot, l'escallot! Ja ho sé,
No et perdonaré mai! Agafa això, Utena! Oh, no! Senyoreta Utena! Quina actitud tan miserable. Mira que creure's algú només perquè porta un objecte de marca. Tens raó, Juri, però no et veig gaire convençuda, la veritat. El que no sé, però, és qui devia enviar a la Nanami aquell esquellot. Vaja, de manera que aquell esquellot era per la teva mascota. Per què no vas dir res? Per què havia de dir res? Aquesta vaca es diu Nanami. Nanami? Ah, ara entenc per què el missatger es va equivocar de destinatari. Molt aviat arribarà una anella nova pel nas que vaig comprar-li. Ah, una anella? Com va això, nois? Bon dia a tothom. Què us sembla? Em queda bé?有栖川先輩の幼馴染が転校してきたんだ。高槻しおりさんですね。でもあの二人仲がいいんだか悪いんだか、何があったか知らないけど、有栖川先輩昔のことなんて許してやればいいのに。ウテナ様は本当に無邪気なんですね。だってしおりさんは先輩と仲良くしたいだけなんだろ。次回少女革命ウテナ死の棘。絶対運命目視録。